Grama TV. Derrota per la mínima de la Fundació en un dels camps més difícils de la categoria, el del Girona B. I tot i això, la Fundació va completar un gran partit, tenint moltes ocasions per posar-se per davant i una decisiva al final que l'envia en l'últim minut Adrià al travesser. La sort torna a donar a l'esquena de Juanma Pons fora de casa, que continuen lluitant cada partit. De fet, van començar amb una grandíssima ocasió de Peris amb el xut de Rosca. Montalbán, que va lluitar molt per alt, pot rematar tot i que li surt fluixeta. El Girona B també va voler demostrar per què estan a la classificació i van tenir aquesta doble oportunitat. També provaven amb la rusqueta i és que en els primers minuts es va veure un partit amb moltes alternatives i força disputat a les dues àrees. La Grama Mai va donar l'esquena al maig i seguia tenint ocasions de gol. Els gironins van provar molt des de lluny sense inquietar massa Guixeri si la primera part va acabar en empat. A la segona va debutar el jove davanter de la Fundació acabat d'aterrar, José Enrique, al qual desitgem molta sort. Començaven molt millor els de blau en la represa, posant ocasions i apropades amb força perill. Rubí va ser força insistent amb centrades des de la dreta, però la defensa del Girona va demostrar ser una de les més sòlides per alt. Però atenció, perquè Àngel a punt està de marcar amb un xut creuat. Compte perquè Diego es va poder fer un autogol, reacciona molt bé Guiseris. Franu intentava un potent xut que marxa alt. Diego providencia la tall, però la sortida del córner ja va avisar el filial gironí enviant la pilota al pal. En aquest aspecte són dominadors. I ho va demostrar per mitjà de Biel, que de córner va fer l'únic gol del partit. La Fundació lluita fins al final i així ho van demostrar. Peris caça un rebot i el porter ha de fer una parada espectacular per treure-la. El mateix capità ho torna a intentar i marxa. Però quedava la més clar, últim minut i Adrià l'envia al travesser. La sort no somria a la Fundació un cop més, malgrat el bon treball de l'equip. Bueno, primer de tot, un altre cop gràcies. Bueno, jo estic per lo que demana el míster, ja sigui d'inici, ja sigui de suplent. El que vaig dir ja contra Castelldefels sembla que em repeteixi, però estem aquí per sumar els 3 punts i ens anem amb una sensació fatal perquè el partit no és per acabar perdent-lo, més encara per l'última de record que va al travesser. És el que dius tu, al final jo crec que anem guanyant aquest partit i si la tenen ells la fiquen, però estem treballant per canviar aquesta dinàmica. Vull dir, setmana passada marquem, ens empaten, aquesta setmana de pilota parada ens marquen. No tenim paraules, seguim treballant, seguim corrent, seguim volent-la ficar i no queda una altra, o sea, no ens queda una altra. Sí, por juego y ocasiones yo creo que lo justo era un empate, pero al final ya sabemos que gana el que más goles hace, ellos han hecho uno a balón parado y nosotros no hemos convertido las acciones que hemos tenido de gol. Por tanto, bueno, una derrota otra vez dura, porque nos aleja pues del Girona, que ya nos lleva 7 puntos, y bueno, nosotros tenemos que reflexionar, ¿no? Dónde tenemos que hacer hincapié, dónde tenemos que mejorar, porque lo que está claro es que nos falta algo, ¿no? Jugamos bien, momentos, fases de partido muy buenas, pero siempre algún error puntual nos cuesta los partidos, ¿no? En este caso ha sido a balón parado, en un cambio de marca ahí que ha habido un bloqueo, no hemos cambiado la marca y nos ha penalizado. Lo hemos intentado hasta el final, hasta con ese tiro al larguero de récord. Cuando vas en dinámica positiva, seguro que ese tiro hubiera entrado, ¿no? Pues hoy da el palo y se va fuera, ¿no? Es el fútbol. No deja de ser un juego, pero sí es verdad que veníamos hoy con la ilusión de sacar un resultado positivo aquí. Además lo necesitábamos, porque fuera de casa se nos está negando buenos resultados. Y bueno, una vez más hoy el club ha hecho todo lo posible, ¿no? Incluso nos hemos concentrado antes de venir, hemos desayunado juntos, hemos viajado juntos en autobús. Y bueno, hemos llegado aquí en las mejores condiciones para competir. Luego creo que el equipo ha tenido fases muy buenas, pero ya te digo que errores puntuales nos condenan una vez más a esta derrota. Y bueno, ahora tenemos que pensar en el próximo partido, no queda otra, levantarnos, seguir trabajando y pensar en ganar el próximo partido.